Hola, hola, y esta soy yo, asustada y decidida. ¿Está grabando? Ahora, a punto de ser atropellados con Bayem al carril bici, muchísimas bicicletas. Just ara hem pillat un moment, que no hi ha. Vaig néixer rebel, jo puc anar en contradirecció i per un carril bici, perquè puedo. Vinga, anem a cap a la plaça del mercat, que és l'hora del vermut. Seguir-me. Bueno, aquí a l'esquerra veiem la Druni, una tenda que no he entrat jo en mi vida. Aquí veiem els patinets. Això, grava-ho bé perquè estan ben aparcats. Laura, acabem d'arribar. Bueno, a veure, la primera, no?, per agafar... Portes 4. Després ja, què havia de preguntar? Com us dieu? Anna. Andrea. Vale, i esteu prenent una cerveseta, bé, que és l'hora del vermut. Sí, és l'hora. Bebeu molt? Sí. Lo justo y necesario. Vale, què és el millor que us ha passat aquest estiu? La calor. La calor és el millor? Sí. Per què? Perquè m'agrada molt la calor, la platja, prendre el sol, m'encanta, m'encanta. Estàs d'acord, Andrea? No estic gens d'acord, o sigui, crec que ha estat l'estiu menys calorós de fa molt de temps i he estat de puta mare. I sou amigues? Som amigues. I com quedeu? O sigui, a tu no t'agrada la calor i a tu sí? Com ho feu, com ho feu? Bueno, doncs anant a la platja, un està a l'aigua i l'altre està al sol. Així, a 30 metres de distància, tranquil·lament, no? M'inviteu a algú? Claro, por supuesto. Seu, seieu. Vinga, seiem un moment, gràcies. Hola, bon dia. Que em pot dir el número de 1 al 10? El 8. Gràcies. Atenció, atenció. Quins nervis. Ai, que es divideixen. No? No? No se separen? Atenció, riñonera groga guanyadora. Ja ho sabia. La seguretat. I ara què? Què? Qui pensa en els periodistes, eh? Que he d'estar en aquestes condicions infrahumanes, que asco! Que asco! Ui, ui. Dona, què ens pots dir que portes al paquet? Sí, són caixes de per muntar un escape room i són caixes de candaus d'aquests. Gràcies. És mentira. Hola, bon dia. Què tal? No, gràcies. No. No. Hola, bon dia. Que em pot dir un color? El blau. Gràcies. Hola, bon dia. Què li ha tocat? Esperar aquí? Esperava que vinguéssiu valtros. Això, mira, a Ràdio Ciutat, a un programa que es diu Golfes. Però... En vídeo, en vídeo. En vídeo i àudio, amb tot. Ràdio Ciutat, tindré de buscar-ho, a veure si surto. Vostè em diu que veurà Golfes, no? I ens escoltarà. Avui sí, per coll. I m'ajuda a fer una promo. Ha de dir que de dilluns a divendres, Golfes a Ràdio Ciutat de Tarragona. Cada nit de dilluns a divendres, Golfes. De dilluns a divendres, Golfes. En Ràdio Ciutat. A Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies.